És com anar a un altre planeta. El fet d'estar en contacte amb l'aquàrium i venir a veure tots els animals ens fa prendre una mica de consciència sobre la natura i sobre que hem de ser més respectuosos, l'ésser humà, amb tot el que fem. La primera vegada que vaig venir va ser fa uns 12-13 anys. Vaig portar els meus cosins petits i va ser simplement inolvidable. Per molts anys!